soc Antonio Casanova Hortells, representant en este cas de Mobles Casanova i d'una altra marca comercial que tenim, que és Tifón Hipermueble, i duguem en este tema jo tota la vida, però és un negoci que va néixer ja en m'abuelo i encara que és anterior, però oficialment de l'any 1956, o sigui que ja anem encara als 60 anys, que se diu molt prompte. El que més m'agrada del negoci és que no n'hi ha dos dies iguals. Relacionar-se amb gent implica interactuar, implica conèixer tots els dies diferents reptes i ajudar a la gent a que siga plena en casa, és a dir, a que sa casa li agrade realment i estiga còmoda dins de casa. Mi abuelo Antonio tenia una plaça en el mercat i després tenia ganado, tenia borregos. I a partir d'ahí començaren a fer matalabs de llana, que en aquell entonces era el que existia en l'Espanya d'aquella època, i a poc anaren agarrant-se, després feren la botiga on venien coses per a bebès, llistes de boda, i ahí anava a poc progressant el negoci fins al que és avui, que toquem tot el que és la casa, integrem tots els sectors de la decoració i fem un hàbitat complet perquè la gent pugui triar en un puesto tot el que necessita. Com a prova de l'antiguitat i la solera d'este negoci, en la hoja d'esta setmana, com si fora aposta, però és casualitat, és un anunci que ja farem en el 1971, el 12 de setembre, per a les festes de Sueca. Muebles Casanova, Bazar del Bebé, garantía, estilo i decoració. Pues des d'aquest any està documentat, per lo menos. Com tot en la vida, s'ha pegat un canvi molt gran. Antes teníem un local on n'hi havia més metros i n'hi havia més immobilitzat i més producte, perquè la gent volia veure-ho i tocar-ho. Avui, en les noves tecnologies, això ha canviat per complet. Entonces, en menys metres i ben decorats, la gent ja pot veure el que necessita i a partir d'ahí se treballen els programes de dibuix o en el online, que també tenim una pàgina web molt potent per a fer-li a la gent realitat la seva il·lusió, que és tindre un hogar còmode i bonic. A Sueca, potser és un poc dir-ho un poc, no sé, la paraula, no? Però durant molts anys Sueca l'han conegut molt en tota Espanya perquè Mobles Casanova era de Sueca. Perquè hem sigut un referent en el sector, sobretot en València, i seguim sent-ho. El que passa és que ara el referent és diferent perquè va més a través d'online, les noves tecnologies i no sé com dir-ho, ha canviat completament, no té res a veure el que fem ara quan començàvem. Tant la gent, el client, com el producte. També voldria dir que Mobles Casanova perteneix al grup número 1 de comercialització de mobles en Espanya, que es diu Europa Mobles,
que som socis fundadors i tenim unes instal·lacions molt grans en Madrid i a partir d'ahir estem al dia de tot el sector, de totes les fires internacionals, a part del desplaçament propi que solem fer. Consells per a nous emprendedors? Molt d'ànimo i molta il·lusió i dia a dia, partit a partit, com diu Simeone, perquè n'hi ha dies que va tot que pareix que s'acaba el món i és tot perfecte i n'hi ha altres dies que és completament al revés. Entonces, no hi ha que perdre el nord, hi ha que seguir avant i sobretot positivitat i il·lusió. Arrimat significa tindre una representació a nivell local i a nivell provincial front a les institucions, perquè una empresa, per molt forta i molt gran que siga, al final, a través d'una associació, sempre té més entrar en les institucions i més capacitat de demanar i aconseguir coses.